Hola a tots, com esteu? Escoltau, que a partir d'ara farem uns quants vídeos i els penjaré perquè a poc comenceu a agafar-li carinyo en aquesta maquineta i apreneu a fer moltes coses. Us animau? Vinga, veniu! Lo primer de tot que hem pensat és conèixer un poquet la nostra maquineta. Aquí als espais tenim aquesta, per exemple, tenim dues més, però hem decidit avui ampliar aquesta. Les diferents parts que tenim. Vegeu que aquí, per exemple, tenim diferents volants o ruletes, com vulgueu dir-lo. Aquesta, per exemple, aquesta és la que movem per l'estil que volem fer servir. Per exemple, si és una puntada recta, si és una puntada en zigzag, depenent del que vulguem cosir. Aquesta, per exemple, la feim servir per moure l'agulla. Ara farem un zoom a l'agulla perquè veieu com... Beníssim. Aquí, com vegeu, podem moure a l'estil que vulguem. O recte, o zigzag, com vulguem. En aquest cas, aquesta ruleta és per triar la longitud. I la movem d'un costat a l'altre. Veureu que va de 0. I aquí hi ha una petita explicació de com cosiria. I la movem del 2 al 4. El seu és tenir-lo sempre al 2,5, que seria el més adient. Aquesta ruleta seria per triar l'ample de la puntada. És única aquí que quan fem, veieu aquí el dibuix, quan fem, per exemple, la puntada recta, no m'ho serveix de res perquè l'amplitud no, és sempre recta. Seria per fer, per exemple, un zigzag o l'altre zigzag o aquest dibuixat també, d'acord? Aquesta palanqueta ens serà superútil per fer cap enrere, és a dir, quan volem cosir al principi, tornem enrere, donant-li així, li donem en el pedal i tornem enrere. I en acabar la labor, també li donem per acabar la labor. Bobina, fil, ganxet. I com volem, en aquest cas, enfilar el fil a l'agulla, ficaríem per aquí. Si veieu aquí, sempre teniu dibuixets, per no perdre el fil. Aquí, donant la volta a la roda, ficaríem el fil, baixaríem i truquis, així, posem els dits i aquí ja enfilaríem el fil aquí, de davant cap enrere. Bé, lots, us animeu? Sí? Vinga, ara ja coneixeu les parts de la màquina i això és cosir i cantar.